I la idea és obrir això, xafar-ho amb això i aplastar la mà del Neo. Ja està, no té més. Vale, o sigui, obrim això, aplastem amb això Intentem a veure si surt. i després en allà la posem la mà. Mira, Neo, primer obrim això. El que passa és que no sé quan en necessitarem per aplastar-lo, saps? Llavors, fas bé, amb ganivet. Bueno, anem a fer la mà del Neo, la mà i el peu del Neo. Que volíem fer-ho als 3 mesos, als 3 mesos, quan tingués un parell o 3 de dies, quan tornéssim a casa, però com que vam estar a l'hospital i tot, No vam poder-ho fer. se'ns ha anat passant i ho hem decidit fer ara que té 3 mesos. Llavors, 3 mesos! per no embrutar-nos tant, en comptes d'agafar fang, hem agafat pasta d'aquesta per moldejar, que és com una plastelina, però si ho deixes assecar es queda dur com el fang. Però no cal coure, ni embrutar tant, ni res. A veure què tal, no l'hem fet servir mai, per això. Llavors, tallem un trosset. En teoria, ho anava a tallar amb un fil, igual que el fang, però no he trobat fil a casa. Llavors, ho tallem així. Tirem aquí, pasta de moldejar. Ara la xafarem una miqueta perquè no quedi tan gruixut. I ho allargarem una mica. Com que ens hem deixat el rodet a casa, plan B. I xafem. Més o menys funciona com el fang. Està enganxant. Neo, ara arremanguem les mànigues, que per treballar s'han de remengar les mànigues. Pues vale, arremanga. T'has d'obrir així, Ah, ben per l'esquerra? oberta. L'esquerra, sí. O la dreta, és igual. Ja està. I ara el peu, no? Peu dret? Que no tingui pelusilla, que no tingui pelusilla. Ole. Bueno, mira, encara, no? I ara, mira, amb una escuradents ficarem la rata, no? Sí. 3. Oh! Què? Ja tenim aquí el meu gravat, amb els seus 3 mesos. Una pauet i la mà, ara això s'ha de refregar. Ai, s'ha de secar. S'ha de secar. I ara aprofitem i fem una amb els 3. Una del papa, una de la mama i una del Neo. Vale, i ho gastem ja tot. Què estem fent? Mira. 1, 2, ja està, molt ràpid. 3, tiqui-tic, i la mà de baix. Tiqui-tiqui-tiqui-tiqui-tiqui. A veure? Molt bé! Aquesta ha quedat molt maca. I ara la mama i el papa, no? El papa aquí baix i la mama allà. Sí? Vinga. I és que no puc apretar més amb el Neo. Ostres, Neo, queda millor la teva que la nostra, Ja. I això? Que raro, no? Ha quedat molt maco. Mira! Com has fet això? Aquest ets tu? Aquest ets tu i aquest és el papa i aquest és la mama. Que xuli és! Xulo, Mira, i allà el teu peu i tot, Aquí el teu peu, com ha El peu quedat del el Neo. teu peu. Digues Gordi. adéu. Adéu. Digues No, adéu. no diu adéu, no. Amb el peu de la mama, com no? Adéu.